Aquest és l'Ash, el pingüí Ash, i és el protagonista d'aquesta història. L'Ash viu al Pol Nord, i per apropar-nos a la seva hàbita, el primer que farem serà crear una mica de neu, que l'únic que necessitarem és una miqueta d'aigua i bicarbonat. Doncs aquesta és la història del pingüí Ash. Una història que comença al Pol Nord fa uns anys, quan uns pingüins van haver d'abandonar el seu ou a causa del canvi climàtic i aquest va anar navegant per l'oceà. Va ser una família de xatracs antàrtics que el van trobar i se'l van endur per incubar-lo i cuidar-lo com si fos seu. Va arribar el dia que es van trencar els ous i en va sortir un petit xatrac antàrtic, anomenat Yugi, i una au marina, un pingüí, anomenat Ash. L'Ash, el pingüí, va néixer envoltat de xatracs antàrtics i ell es sentia molt frustrat, ja que tots podien volar, però ell no. En repetides vegades, ell ho intentava, però mai se n'en sortia. Fins que va arribar un dia que ell va pujar a l'iceberg més alt per poder saltar i alçar el vol. Però no ho va poder fer. Els pingüins no poden volar. I va caure en picat i es va trencar una pota. Després d'aquest moment, el pingüí Ash va decidir marxar i després de passar-se dies caminant, es va trobar un altre pingüí. El va acompanyar fins a una plataforma on hi vivia la seva espècie, els pingüins. Allà, el pingüí Ash va descobrir la seva gran habilitat, que és nedar. L'Ash, finalment, va trobar la seva gran habilitat i va aconseguir ser feliç. Espero que tots vosaltres també trobeu la vostra gran habilitat i mai us frustreu intentant ser com els demés, ja que deixar-ho d'intentar no és fracassar i tots tenim el nostre lloc on ser brillants. Babidi-boo!